Continuem amb la Fira del Llibre de València en aquesta 50a edició. Ja ha arribat el moment de parlar de periodisme. Parlem de periodisme polític, fundamentos, pràctiques i perspectives de Salvador Enguís, que ha publicat el Servei de Publicacions de la Universitat de València. Salva, benvingut. Tot bon dia, gràcies. Què trobem a Periodisme Político? Quin és el contingut que tenim en aquest llibre? És un llibre que intenta, el que no existia encara, al món acadèmic espanyol no s'havia publicat cap obra que intentara explicar el que és la notícia política, quin és l'àmbit d'actuació del periodisme polític i quina és la tasca dels periodistes polítics en el desenvolupament de la seva, del seu ofici i de la seva professió. No? I és el que he intentat jo, sempre des d'un punt de vista molt acadèmic i adreçat principalment als alumnes de comunicació, de periodisme o aquells que treballen a gabinets de comunicació. Quina és el, diguem, la idea base? Què és el que un alumne o un lector o qualsevol interessat que estigui en el món del periodisme s'acosti a aquest llibre, quina és la idea base que ha d'emportar-se o el que tu has volgut transmetre? La idea principal és que sense un bon exercici lliure i compromès i de qualitat del periodisme polític, les societats no poden ser democràticament sanes. No? O sigui, com més intens o més ben fet és el periodisme polític d'una societat, més sana és aquesta societat, com s'ha demostrat al llarg de la història. Sense periodisme no hi ha democràcia. Sí, però especialment el periodisme polític, perquè de vegades és una qüestió, diguem-ne, de vegades el periodisme polític és el periodisme prototípic, no? Tot d'alguna manera està impregnat per la política. Per tant, és molt important formar bons periodistes polítics, que els mitjans facin un bon periodisme polític i que aquest sigui una bona ferramenta per evitar l'abús dels partits polítics, de les institucions o d'aquells, com hem conegut molt bé, per exemple, el País Valencià, que fan un ús fraudulent o corrupte del treball a les institucions. Doncs anem a definir què és el periodisme polític i què és la notícia política. Bueno, això faria... en això dediquem molts mesos a la facultat, però bueno, resumint, és... la notícia política és aquella que dona a conèixer al lector o a l'oient fets que succeeixen dins de l'àmbit de la política o d'àmbits paral·lels a la política, per exemple, no sols dels actors polítics com puguen ser els partits o les institucions, sinó també, tu estaràs d'acord, doncs els sindicats, de vegades l'Església fa política, els tribunals, de vegades hi ha certes decisions que sense voler fer política contaminen l'àmbit de lo polític, etc. Això és el que intento explicar, i que els alumnes entenguin que l'àmbit de la política és molt ample. No? I quines característiques concretes té aquest periodisme polític en relació a altres tipus de periodisme? Sí, és molt interessant. Sí, mira, primer, la relació del periodista polític amb les seves fonts és un àmbit que és diferent a la resta d'àrees informatives. Per què? Perquè els periodistes polítics tracten amb fonts d'informació que generalment pertanyen a un partit polític o treballen en una institució. Per tant, tenen condicions molt potents que obliguen el periodista polític a fer un esforç enorme a l'hora de trobar informació. En altres àmbits de la informació no és tan complicada la relació. Sí, perquè hi ha moltes vegades que hi ha dificultat per accedir al treball de periodista. Molt difícil, especialment en l'àmbit polític. Tots sabem que l'àmbit del periodisme polític és molt comú, la relació off the record que es produeix amb els polítics per tal de trobar informació. És un àmbit molt complicat que exigeix molta professionalitat, molta experiència, un bon treball de les fonts i treballar en mitjans que siguin potents i forts que donen suport al periodista. I com s'aporta això d'informació i opinió? Bueno, és un debat també... jo reconec que hi ha, al llarg de la història del periodisme polític hi ha hagut grans columnistes que han intentat explicar que de vegades l'opinió també és periodisme. Jo crec que hi ha certes maneres de fer opinió que també és una manera d'exercir el periodisme. Tenim grans exemples al País Valencià com Joan Fuster, que era un bon columnista de premsa. No? Però jo, però el que és molt important és que sempre al lector li hem d'explicar i li hem de dir què és opinió i què és informació. No provocar confusió, perquè de vegades el lector pot tindre, podem perdre l'objectivitat que el lector espera de nosaltres. Però també moltes vegades, en qüestió de periodisme polític, sobretot donades determinades línies editorials que porten els periòdics, se tendeix molt a la desinformació. Bueno, perquè no hem de confondre el que és l'editorial del treball d'un periodista. Jo això sí que vull diferenciar-ho. Els mitjans públics o privats, especialment els privats, tenen interessos propis, corporatius, que de vegades són aliens al treball del periodista. I tu saps molt bé que hi ha periodistes que fins i tot no estan d'acord en la línia editorial del mitjà en què treballen, però no hem de confondre... Són treballadors? Claro, no hem de confondre professionalitat en el que és l'empresa. No? És veritat que de vegades hi ha una col·lisió d'interessos i és veritat també que els diaris privats o els mitjans de comunicació privats, quan tenen interessos privats, tenen tendències molt marcades. No? Però això no passa a Espanya, això passa a tots els Estats Units, per exemple, fins i tot algo que no passa a l'estat espanyol és que als Estats Units, quan venen eleccions, els diaris se posicionen a favor dels republicans o dels demòcrates. No? Això no passa així tan clarament. No? Per tant, no hem d'estranyar-nos. El que és important és que la gent sí que sàpiga en quin moment el diari està fent opinió
és a dir, està fent una valoració o està prenent posicionament i en quin moment estem oferint informació. Jo crec que això és fonamental. Si hi ha confusió és quan la qualitat del periodisme no és tan bona. I com es navega ara, en aquests moments en què hi ha altres mitjans, altres formats, està el periodisme digital, estàs blogs... De xarxes socials. Xarxes socials. Sí. No, jo crec que navega? Jo crec que ara hi ha una autèntica revolució en el tema de la difusió de missatges, no? I això està afectant a totes les àrees informatives, també el periodisme. Per exemple, jo crec que cal reconèixer que les xarxes socials s'han convertit en un nou mitjà de comunicació que està generant no sols que la gent se pugui informar, sinó que està condicionant inevitablement el treball dels periodistes de mitjans de comunicació. Hi ha moltes notícies que els periodistes ens entenem perquè les vegem a les xarxes socials. És a dir, que d'alguna manera aquest activisme social està condicionant molt la tasca dels periodistes. Per tant, jo crec que sí que estem entrant en un nou paradigma comunicatiu provocat per internet i totes les possibilitats que ofereix, no? Que d'alguna manera està qüestionant el paper clàssic dels mitjans de comunicació tradicionals. Com se va viure o com se viuran aquestes properes eleccions que comencen ja des d'una setmana i que marca ja d'entrada un panorama diferent? Absolutament. Jo crec que ja ho estem vivint, no? Perquè jo crec que no hi ha conversa de cafè que no parlem tots d'hipòtesis del que pot passar el 24 de maig. No, jo crec que el País Valencià s'enfronta a unes eleccions possiblement les més complexes segurament des de la història democràtica del País Valencià, perquè jo crec que ni tan sols quan es va produir el canvi del PSOE pel PP l'any 95 hi havia tanta confusió perquè hi ha aparició d'uns partits com Ciutadans, com Podemos, hi ha una possibilitat claríssima de que els partits sistèmics com el PP i el PSOE tinguin una forta davallada de vots, és a dir, estem davant d'una situació de molta incertesa, no? Jo crec que això és molt interessant del punt de vista periodístic, no? És a dir, per què? Perquè jo crec que ara la política torna a tindre un protagonisme que no ha tingut en els últims anys, no? A l'estat espanyol i al País Valencià especialment. Jo crec que la gent ara té més ganes de participar en la política, això es tradueix en que hi ha un tractament informatiu més intens de la política i també en que jo crec que podem tindre un panorama complex després del 24 de maig amb molts partits que hauran de posar-se d'acord per a gestionar la governabilitat del País Valencià. Hem parlat de fonaments, hem parlat de pràctica, hem parlat en certa mesura de perspectives, però anem a aprofundir ja per acabar en aquestes perspectives. On està el futur del periodisme polític? Jo crec que el futur del periodisme està en que siguem capaços d'entendre que si no apostem... És a dir, una cosa és la indústria periodística està tocada, està molt tocada perquè hi ha hagut un canvi industrial, és a dir, hem passat de la indústria de l'empremta Gutenberg a la indústria digital i això està provocant un canvi de paradigma que està provocant que la indústria clàssica estigui passant molt mal. Però jo crec que el periodisme comença a veure detalls molt interessants del periodisme que està produint, pel que parlàvem abans, no? Perquè els lectors participen molt més, el periodista ha de ser més exigent de la seva feina perquè està molt més auditat que abans. Per tant, jo crec que el futur del periodisme jo el veig molt bé. Veig molt mal a curt termini el tema de les empreses, però també tinc l'esperança de que les empreses, com està passant als Estats Units, a França, al Regne Unit, comencen a trobar vies de finançament, especialment projectes independents i projectes molt allunyats de l'estètica clàssica de les empreses tradicionals que puguen oferir un periodisme molt fresc, molt intens, amb moltíssima qualitat. Jo respecte, crec que... I més recursos. Ja, el que passa és que si... Saps què passa? Que vull muntar un mitjà digital de qualitat no és tan car com fa 50 anys muntar un diari. Muntar un diari fa 50 anys era qüestió de dos industrials que tenien milions i milions de pessetes, no? Avui en dia... un grup de periodistes, com s'ha demostrat, tenim casos a València i a l'estat espanyol, a uns mitjans, diguem-ne, raonables, se pot muntar un mitjà de comunicació potent i de qualitat i fins i tot qüestionar el paper dels mitjans tradicionals. A Estats Units ho estem veient, als Estats Units els diaris digitals natius hi ha alguns que estan qüestionant els grans, diguem-ne, focus mediàtics com puc ser Washington Post o New York Times. Per tant, jo crec que jo tinc molta esperança en el periodisme. Soc més pessimista respecte a la situació de les empreses tradicionals que han estat fent periodisme en els últims 200 anys. No? És periodisme polític, fundamentos, pràctica i perspectiva. Salvador Enguís, ha estat un plaer, molt d'èxit en aquest llibre i gràcies per portar el periodisme polític ací i per lluitar pel periodisme. Gràcies, molt amable i moltes gràcies per invitar-me. Un plaer. Sí.